sobre doncs una tarda una mica agitada que va haver-hi ahir a Cardedeu. Els col·lectius Jaume I i Endavant van organitzar una xerrada sobre la revista Ardibels a la plaça de l'Església en senyal de protesta perquè l'Ajuntament no els havia deixat cap local municipal per fer-ho. El grup tenia la intenció de projectar el polèmic vídeo de Pepe Rey, però l'aparició de la Guàrdia Civil ho va impedir, igual que també va impedir que doncs, els periodistes que estàvem allà doncs, a la plaça de l'Església cobrint la informació, complint amb la nostra feina, doncs, tampoc la poguéssim desenvolupar amb tota la normalitat que ens hauria agradat. Per exemple, a les càmeres de Ràdio Televisió Cardedeu ens van fer esborrar una part de les imatges que havíem enregistrat i, per tant, a partir d'aquell moment, com podreu comprovar per la qualitat de les imatges, doncs, vam haver de continuar gravant d'amagat. Va dir també que, igual que va haver-hi doncs, aquesta actitud, que potser no és del tot desitjable sota el punt de vista doncs, dels professionals de la informació, també cal destacar l'actitud del nou inspector de la policia local, que va ser en tot moment allà a la plaça de l'Església seguint els esdeveniments i va intentar doncs, intercedir no?, amb les dues bandes, tant amb la Guàrdia Civil com amb els organitzadors d'aquest acte i en tota manera i en tot moment va mantenir una actitud doncs, dialogant i tranquil·la amb tots dos cantons i va intentar intercedir perquè els aldarulls doncs, no anessin a més i no hi haguessin incidències greus. Finalment, els organitzadors van optar per projectar el vídeo no des d'un lloc públic, que és el que prohibia la Guàrdia Civil, sinó des d'una casa particular amb una televisió encarada a la plaça de Sant Corneli. Aquesta que ara veureu és la pel·lícula dels fets que us podem oferir. L'Associació Cultural Jaume I i el col·lectiu Endavant van decidir fer la xerrada sobre la revista Ardibels a la plaça de l'Església, després que l'Ajuntament els negués un local municipal per fer-ho, argumentant que hi ha una prohibició de la Fiscalia d'emetre qualsevol informació relacionada amb la revista i que col·laborar a difondre en el contingut pot ser delictiu. Per això, cap a les 6 de la tarda de diumenge, van començar a fer els preparatius per fer l'acte a l'aire lliure. Una bona quantitat de gent es va començar a plegar a la plaça. Una mitja hora abans d'iniciar l'acte, dos agents de la Guàrdia Civil van advertir al grup que es començava a concentrar sota una pancarta que reclamava llibertat d'expressió, que si es projectava el polèmic vídeo de Pepe Rey, el requisarien i hi hauria detencions. A quarts de 8 de la tarda va començar la xerrada a càrrec de dos membres del comitè de suport a Ardibels, que van definir com una publicació dedicada al periodisme d'investigació. Una seixantena de persones seguien la conferència asseguts a terra, als bancs a la plaça o a les cadires dels bars propers. Una televisió i la capsa del vídeo de Pepe Rey feien preveure que es projectaria. Quan feia uns minuts que havia començat la xerrada, van arribar tres agents de la Guàrdia Civil que van repetir l'advertència. Llavors es va produir una breu però tensa discussió, en què els agents la van emprendre amb els mitjans de comunicació i van acabar prenent les dades a una fotoperiodista del periòdic El 9-9 i fent esborrar unes imatges preses per les càmeres de Ràdio Televisió Cardedeu. A partir d'aquell moment vam haver de gravar d'amagat. Els organitzadors van estar una bona estona discutint què fer. Segons el comitè, no hi ha cap raó per no projectar el vídeo, ja que encara no hi ha una resolució ferma sobre la seva presumpta apologia del terrorisme. Però la Guàrdia Civil insistia en la seva prohibició de projectar-lo públicament. L'inspector de la policia local de Cardedeu, que va seguir en tot moment els esdeveniments vestit de paisà, va intentar calmar els ànims i que el grup desistís de projectar-lo. Finalment, l'organització va optar per una opció salomònica i el van passar des d'una casa particular, concretament des de la del regidor municipal d'Esquerra Republicana, Miquel Pujades, amb una televisió encarada a la plaça de Sant Corneli. La Guàrdia Civil, mentrestant, no es movia de la plaça de l'Església. Finalment van marxar i els participants a l'acte van decidir la projecció perquè no se sentia bé. Van quedar per veure-la en condicions en un acte públic que es farà a la de Granollers aquest dissabte.